Hola, diamantes. Mireu, pues el quadre que era de Mystery, pues resulta que ja l'he acabat. Vale. Ha quedat xulo, ja pujaré una foto, o bueno, està rondant L'he posat on l'he posat? A Instagram i em sembla que també a Facebook. Si mireu la història, el veureu allà, vale? Perquè és per un concurs i així pues, veureu lo xulo que queda, vale? Ara el que passa que vaig a començar un altre que té només 16 colors, però és molt xulo. Ja feia temps que jo anava darrere d'aquest quadre, anava darrere d'un altre en si, que sortien els 3 ninets aquests que veureu, però sortia tota, per dir-ho d'una manera, de tota la família, no? I ara us ensenyaré quin és, i a veure si us agraden. És aquest. És aquest. Ai, perdoneu. Aquest, que ara es veu bé, que és el de Star Wars, els robotets. Veieu? Aquí tengo que fer això perquè havia molt de pegamento. I el d'haver tant de pegamento, espera, aquí es veu més negre. Així el veieu millor? Sí, no? És que és com li toca la llum, que tinc una llum aquí darrere. Veieu que xulo? Són els 3 robots de Star Wars. I ara els faré. Hi ha pocs colorets perquè abunda molt el marrón, abunda molt el color marrón. Bueno, aquest és de diamants, descanso dels quadrats, una miqueta. I aquest és de diamants rodons. I després pues, tocarà... Ja tinc un vis que és petitet. Bueno, no gaire, però és petitet més aviat. Però que té molts, que us deixarem l'incògnita perquè el veieu i estigueu intrigats. Així tindreu aquesta cosa de quin serà, a veure si l'acaba d'una vegada. I potser pues, l'acabo més d'hora i tot. O sigui que vosaltres mateixos esteu intrigats i ja sabeu, no deixeu-me de seguir. Teniu que seguir-me, pues, això és per TikTok, també poso alguna cosa, per Instagram, per YouTube. El que poses per Instagram acostuma a sortir a Facebook. I si voleu seguir-me, em seguiu. Si voleu que no digui hola de mantets i que digui una altra cosa, vosaltres sou lliures i me dieu, escolta, me poseu a baix on s'escriu, em dieu, escolta, perquè no, en vez de dir hola diamantes, el que sigui, el que vosaltres vulgueu. Jo m'adapto a tots, però com que estic fent diamantes, per això us dic hola diamantes, vale? I, bueno, a comprar i a fer diamantes, que és molt relaxant. Us ho dic de tot cor, és molt, molt, molt relaxant, vale? Vinga, ens veiem. Adeu, diamantes.